positiu a la feina t'emportes molt. La veritat és que és una feina que a priori amb el prejudici podries pensar que no aporta, però que és molt agraïda. Poder acompanyar aquestes famílies, aquests nens en un moment de tant impacte emocional i en una situació tan terrible com és la mort d'un nen o la mort d'un fill, doncs penso que és algo, a vegades et sents privilegiat pel fet que aquestes famílies també confiïn en tu, en el que tu pots aportar en uns moments tan íntims i tan impactants. Trobar l'equilibri realment és molt difícil. El que sí que està clar que no pot ser és implicar-te com si fos familiar teu aquella persona o aquella família, però tampoc te'n pots anar a l'altra banda de dir, poso una barrera i no m'afecta, perquè no podràs arribar a connectar amb aquella família, amb aquell nen, amb aquella situació. Llavors, cadascú ha de buscar una mica el seu equilibri i sabent que hi haurà vegades que potser detectaràs que estàs anant una mica més enllà i a vegades t'estàs quedant una mica enrere, però mentre ho puguis detectar i anar acotant, vull dir, el punt just és impossible mantenir-lo sempre. És important que se sàpiga, que es conegui que això és una realitat, i com va dir Cicely Saunders, una doctora que va iniciar el moviment de l'hospice, el moviment de les cures pal·liatives, el que deia és que tu importes perquè ets tu, i t'acompanyarem i et cuidarem fins a l'últim dia de la teva vida. Llavors això penso que és una frase molt bonica i que diu molt de les cures pal·liatives, d'atendre aquella persona, aquell nen en aquest cas, perquè és únic i irrepetible i se l'ha de cuidar i tenim l'obligació tots de bolcar-nos en aquesta situació.